Som-hi amb la meteo. Gir del temps a Catalunya. Torna la calor d'estiu i es tanca l'aixeta aquest dijous, que ha estat un dia molt tranquil a tot Catalunya. Mireu quin crepuscle més bonic que tenim des de Banyoles, amb núvols baixos a primera hora del matí, farcits de color, després han donat pas al sol, com podem veure reflectit a Roda de Ter, en aquest dia esplèndid, dijous, amb cel serè, assolellat i encara amb força suavitat, temperatures contingudes. De fet, les màximes han quedat més properes als 25 graus que no pas als 30. I ens anem al delta de l'Ebre amb aquestes últimes hores de vent de mestral o el vent de dalt, que ha bufat fins a la tarda, després ja ha anat entrant la marinada o el vent de baix. A continuació, mapa de temperatures. Podem tenir aquestes hores de suavitat amb temperatures força baixes per l'època de l'any, però després, a partir del cap de setmana, pugen els termòmetres amb aquestes masses d'aire més càlides que arrossegarà l'anticicló. Per sort, aquests colors vermells d'aquí que simbolitzen calorades, fixeu-vos que no acabaran d'enxampar del tot a Catalunya i encara estaran força desdibuixats sense tenir aquesta continuïtat que tenim al nord del continent africà. Pel que fa a les precipitacions, doncs hi ha poca cosa per comentar. De fet, aquesta manca o absència de precipitacions a Catalunya, Península Ibèrica, França, Itàlia, tots els països del sud d'Europa i del Mediterrani, excepte el diumenge i sobretot dilluns, que tindrem aquest petit canvi de temps amb ruixats i tempestes a moltes comarques de Catalunya que també sortiran del Pirineu, però més enllà tampoc veiem massa més coses per comentar pel que fa a aquests ruixats i tempestes. De fet, creiem que serà un juny força sec en general. Anem a la previsió del temps amb el mapa de símbols per divendres, que ens anuncia un dia esplèndid amb sol i mosques a Catalunya. Per tant, cel serè, cel assolellat, pocs núvols, potser algun núvol d'evolució diurna que tindrem al Pirineu i en punts de muntanya i que no portaran pluja. El vent serà feble en general, encara una mica de vent del nord a l'Alt Empordà, però serà molt feble, res a veure amb aquests últims dies. I a la resta de Catalunya, doncs, aquesta marinada del sud o del sud-est, que serà una mica fresqueta a primera línia de mar. La temperatura pujarà en conjunt, això sí, al matí encara serà fresquet, tindrem unes mínimes de 10 a 20 graus i després sí que cerca a partir del migdia el termòmetre tirarà cap amunt i les màximes ja podran arribar als 30 graus a molts pobles i ciutats de Catalunya amb calor moderada. Per tant, fareu bé exclusivament aquest divendres de vestir-vos com una ceba per capes, al matí amb jersei i màniga llarga, però després ja al migdia farà caloreta i estarem bé amb màniga curta i amb roba estiuenca. Després ja els pròxims dies ja podrem deixar-nos aquesta roba de màniga curta. Anem a l'abans de previsió pels pròxims dies. Es presenta un cap de setmana radiant, molt estable, tant dissabte com diumenge, per tant, amb unes condicions excel·lents per si voleu fer plans i activitats a les platges, a les muntanyes o visitar pobles i ciutats de Catalunya. Un dissabte amb cel assolellat en conjunt, pocs núvols, potser algun núvol d'evolució al Pirineu, però sense pluja, i la temperatura que tocarà sostre a bona part del territori, màximes de 30 a 35 graus, per tant, podríem dir una calor canicular o de ple estiu. Fareu bé d'hidratar-vos aquests pròxims dies. Diumenge, com a novetat, sí que podem veure algunes capes de núvols alts, núvols prims que aniran arribant per la meitat oest de Catalunya, que deixaran aquest cel una mica enteranyinat, sobretot a la tarda, i també algun primer ruixat al Pirineu occidental, perquè creixeran ja algunes nuvolades en aquests punts de muntanya. La temperatura recularà lleugerament. De moment encara parlarem de variacions mínimes i, per tant, diumenge serà un altre dia de calor i de xafogó que farà a la costa. I dilluns estem pendents d'aquest possible canvi de temps, que seria més destacable a la meitat oest i nord de Catalunya per una previsible gota freda o dana, que serà molt desdibuixada, molt poc activa, estarà absorbida per l'anticicló i amb prous feines podrà dirigir-se cap a Catalunya i deixar-nos, això sí, un augment de la nuvolositat que trencarà la monotonia dels dies enrere, i també esperem alguns ruixats i tempestes, sobretot a les comarques de Lleida, del Pirineu i de l'interior, especialment al quadrant nord-oest de Catalunya. I atenció amb alguna pedregada que podria ser violenta cap a ponent i que posarà en alerta a la pagesia. En principi, les comarques de la costa, Barcelona i Girona haurien de quedar-ne al marge d'aquest gruix de precipitacions. La temperatura també recularà una mica el dilluns, no massa, no refrescarà, però sí que no tindrem la calor del cap de setmana, i després sembla que dimarts les tronades quedaran restringides ja en punts de muntanya i dimecres es tornarà a tancar l'aixeta i ja els pròxims dies tornaran a ser un temps molt estable i càlid, com és habitual en el mes de juny. I anem acabant amb aquestes imatges delicioses per llepar-se'n els dits. És aquesta autèntica tempesta que tenim als Estats Units. Mireu a la base, aquest gir succinador, com acaba desenvolupant un tornado que connecta el cumulonimbus amb la superfície terrestre. Realment unes imatges molt boniques i fotogèniques per veure. Això és tot des del temps del Nacional.cat. Que vagi bé!